Cada estiu, les nostres costes es converteixen en un espai de convivència entre banyistes, navegants i la natura. Però aquesta convivència està cada cop més amenaçada. L'augment exponencial d'embarcacions recreatives i artefactes a motor de les darreres dècades en el litoral espanyol ha provocat un greu augment dels impactes sobre els ecosistemes marins costaners, així com un augment de les molèsties, accidents i inseguretat vers les activitats més vulnerables, com el bany, la natació, l'esnòrquel i el paddle surf, entre d'altres. La massificació d'embarcacions a motor, la velocitat excessiva arran de costa i el fondeig irresponsable i massiu dins de les zones de bany no abalisades posen en perill la seguretat de les persones i la preservació del nostre entorn marí. Davant d'aquesta situació, un grup d'entitats ecologistes hem decidit unir forces per exigir als responsables de l'administració que s'actualitzi la normativa que regula el trànsit marítim. Les seves propostes són clares, específiques i sobretot necessàries. Per tal de millorar la seguretat de les persones i el bon desenvolupament de les activitats més vulnerables, demanem reducció de la velocitat costanera. Es demana limitar la velocitat a 3 nusos en els primers 300 metres de la costa per evitar accidents, molèsties i millorar la protecció dels ecosistemes marins. Zones de bany no abalisades. L'article 73 del Reglament de Costes estableix 2 tipus de zones de bany, les abalisades i les no abalisades. Malauradament, aquesta normativa és insuficient i obsoleta i les nostres millors cales i racons s'han convertit en autèntics camps de fondeig massificats on resulta perillós practicar qualsevol tipus d'activitat aquàtica. És per això que davant de la manca de regulació del fondeig a les zones de bany no abalisades, demanem la prohibició del fondeig a menys de 50 metres de les cales i a menys de 20 metres de la resta del litoral per tal de protegir les persones i la biodiversitat. Formació obligatòria per a conduir qualsevol embarcació a motor. Demanem l'eliminació de l'excepció del decret 875/2014 que permet conduir embarcacions de fins a 5 metres i 15 cavalls vapor sense cap mena de coneixement ni titulació. Les fanerògames marines, conegudes com a pulmons del Mediterrani, són un grup de plantes marines que absorbeixen 50 vegades més CO2 per hectàrea que els boscos. També són l'hàbitat i aliment de milers d'espècies, moltes d'interès comercial. Això les fa imprescindibles per lluitar contra la crisi climàtica i per la seguretat alimentària. Malgrat portar dècades protegides per convenis i normatives nacionals i internacionals, aquesta protecció no ha estat prou efectiva i les praderies marines del nostre litoral han patit una greu regressió. Per això demanem l'ús obligatori de cartografia oficial de fanerògames marines per tal que els navegants en coneguin la seva situació, així com un sistema de sancions més àgil, efectiu i dissuasori per evitar el fondeig il·legal damunt dels boscos marins i la seva degradació. Per tal que tot funcioni, és imprescindible que hi hagi més control i vigilància per garantir que les normes es compleixin. Més pressió als actes incívics i sancions contundents als comportaments irresponsables que posin en risc a banyistes i ecosistemes. Aquestes mesures són imprescindibles per garantir que les nostres costes siguin un espai segur i sostenible per a tothom. L'actualització de la normativa és clau per evitar accidents, protegir la biodiversitat marina i preservar el nostre litoral per a les generacions futures. Protegir el nostre mar és responsabilitat de tots. Uneix-te a la lluita per un litoral més segur i sostenible. Entra a qualsevol de les entitats que promouen aquesta iniciativa i ajuda'ns a defensar el nostre patrimoni natural. Junts podem exigir a l'Estat que garanteixi un futur millor i més segur a les nostres costes. Actua ara!